Ola de novo. Benvidos ao coloquio 6 días currents que conta coa presencia da directora Neus Ballús e dos alumnos e profesores de catalán da rede de universidades. Benvinguts, gràcies per ser avui entre tots nosaltres a la sala d'actes de la Universitat de Santiago de Compostela. Gràcies a la Neus per ser aquí i moltes gràcies també a l'Institut Ramon Llull per fer-ho possible. Como vedes, iremos cambiando de idioma. Usaremos o galego, usaremos o castelán e usaremos o catalán. Por lo tanto, sentidesvos libres para usar o idioma que vos sexa máis cómodo. Se hai algunha cousa do galego que non entendes, Neus, mo dis, e sen problema traduciremos. Entre Arnau e máis eu iremos moderando o coloquio. O coloquio durará aproximadamente, pactamos uns 20 minutos, non, Neus? Que podes estar hasta 7:20. Sí, un pouco, 5 minutos máis, quizás puede ser todavía. Vale, pero bueno, en principio imos determinar esta franxa horaria e entre Arnau e máis eu moderaremos o coloquio na sala presencial e Arnau no chat que en principio terías que ver, non? A ver se cho poden indicar os técnicos. Ben, antes na presentación do filme, acabamos de ver o filme, Neus, rimos moito co teu filme. Creo que é un valor engadido o feito de amosar unha situación social destas características con estes prexuizos e non caer no drama, non? Porque moitas veces pasa iso que amosanse, fanse estes retratos sociais, pero sempre estamos no drama, non? E o feito de poder estar na comedia e ter esta ternura acompañando, pois creo que é algo a valorar especialmente do filme, non? De feito, antes na presentación presentámoste como unha directora que, así como pasa coa túa curta, La vida a la cámara, que queda fascinado, que se fascina e déxanos a nos fascinados polo feito de pôr unha cámara diante de calquera cousa da realidade e conseguir con ela precisamente facer que a realidade fale, non? Que nos fale. Así que creo que un dos valores a enaltecer do teu cinema, e con iso xa comezaríamos este diálogo entre todos, sería o feito de conseguir que a realidade fale por se mesma sen ter que estar ela mesma dominada, non? Ou manipulada pola cámara, polo director, directora, sen perder esta realidade por culpa dunha imaxe fixa ou terxiversada por un relato ficcional. Non? A verdade é que parece que poñas a realidade ao redor da cámara, máis que poñer a cámara ao redor da realidade, non? Pos ti a realidade ao redor da cámara e a túa mirada é, ademais, moi atenta e respetuosa até o punto de compartir a autoría cos teus personaxes e ti retirarte, non? Como directora. Entón, un pouco para comezar este coloquio, gustaríanos preguntarte como consegues iso, como se consegue isto de traballar os conflictos que nos amosas nos teus filmes desde este lugar tan apartado de calquera tipo de poder e de hexemonía. Bueno, de entrada, gracias por enseñar la película y por verla, los que estáis y las que estáis ahí. Yo no veo a nadie, pero espero que haya alguien al otro lado. Antes hablabas de si en relación al cine que hago y la realidad. Efectivamente, a mí me encanta la realidad, especialmente la realidad humana y la complejidad de las relaciones humanas,
con lo cual intento poner todo el artificio del cine, porque no olvidemos que es un artificio, al servicio de esta realidad, ¿no? Usabas también la palabra manipulación como si no la hubiera, y quiero decir que mis películas están muy manipuladas en el sentido de que han pasado por mis manos muchísimas veces para permitir que estas realidades se muestren como yo las veo, ¿no? Es decir, pasan por el tamiz de lo que yo siento sobre ellas, ¿no? En este caso no estáis viendo una película documental. Así que no sé cómo se hace, pero entiendo que es poniendo todas las herramientas del cine, la fotografía, la dirección de personajes, el montaje, a favor de la naturalidad, de la autenticidad y de la complejidad de lo que tenemos alrededor nuestro, ¿no? A ver si podemos solucionar esto que no nos veas, porque faise moi difícil dialogar sen verse, pero bueno. Hago entrevistas por radio, así que no está... Vale, imaginemos que estamos na radio, entón. Veña. Non sé si queres... Sí, nosaltres et veiem perfectament, Neus. Per tant, tot va bé per aquesta banda. Una de les preguntes que aquest matí estàvem parlant a la classe amb els alumnes de català sobre la pel·lícula i preparant-nos per veure-la, i ens han sorgit algunes preguntes que ens agradarien transmetre't. I primer de tot, una de les coses que ha causat més interès és com havia sorgit la idea i com s'havien triat aquests actors, aquests personatges, com s'havia configurat aquest repartiment, aquest quadre costumista, si se'n pot dir així, tan característic i alhora tan real, no? Doncs la idea sorgeix perquè el meu pare és lampista, el company de la meva mare. Aleshores, jo a l'adolescència recordo molt bé com ens explicava a la sobretaula totes les històries que havia viscut aquell matí, no? I totes les reparacions que havia fet, totes les cases que havia visitat, i jo pensava, quina vida tan fascinant, no? I quin privilegi tenir un accés tan meravellós a les cases de la gent, no? Llavors, això va sorgir en algun altre moment, quan em plantejava fer aquesta tercera pel·lícula, una mica com si fossin uns antropòlegs de la realitat, no? I especialment el Moja, que és molt observador, doncs, el personatge anava una mica per aquí. També perquè genera molta comèdia i tenia moltes ganes de fer comèdia a partir de la realitat. Perquè efectivament quan algú entra a casa nostra es produeix una situació entre incòmoda i surrealista en la que ens hem de posar d'acord molt ràpid i també on s'activen els prejudicis molt ràpidament. Per això la pel·lícula parla del que parla, no? Aleshores, per això vaig triar una mica aquest tema i aquest univers. Respecte a com triar els protagonistes, aquesta és la meva tercera pel·lícula en la que treballo amb actors no professionals, per tant, ells són lampistes de veritat, i tota la gent que veieu a la pel·lícula, que fan de clients, són també gent que no tenia cap experiència davant de la càmera. Aleshores, jo el que faig és començar a fer càsting per entendre'ns, el que se li diu càsting salvatge a França, que és anar als espais on creus que pots trobar aquestes persones, observar-les amb molt deteniment i després convidar-les a trobades filmades per veure què hi ha darrere d'ells i fins a quin punt, d'una banda, poden ser preparats per convertir-se en actors i de l'altra, si ells mateixos com a persones, en les seves històries, els seus anhels, els seus conflictes, contenen l'embrió d'aquest personatge futur per la pel·lícula. Per tant, jo em poso a buscar-los, en concret els lampistes a l'Escola del Gremi d'Instal·ladors de Barcelona, amb els que arribo a un acord, fins que trobo aquests tres protagonistes. I és a partir de trobar-los i treballar amb ells que escric el guió de la pel·lícula que heu vist. Imos pasar ao noso auditorio presencial, a ver se hai algún comentario ou pregunta en galego, castelán, catalán.
Hola, Neus, bona tarda. Jo soc estudiant del grup de català aquí a Santiago i en primer lloc voldria agrair al Departament de Català tot l'esforç que estan fent per la integració en un espai més català aquí a Galícia. Aleshores, jo crec que la pel·lícula m'ha fet rir moltíssim, però al mateix temps sembla que no és una pel·lícula simple. Aparentment és una pel·lícula com gravant la realitat, però realment te fa riure, però al mateix temps fa pensar una mica. El que m'ha cridat, per suposat, la teva experiència en triar els actors és excepcional, perquè són actors magnífics. Jo pensava que eren actors professionals, però realment són magnífics. El que m'ha cridat molt més l'atenció és la relació entre els tres marroquins. Quina és la idea que tu volies transmetre o que tu voldries explorar en la relació entre els tres marroquins? I l'altra qüestió, si és possible, és com has trigat les 5 diferents casos, les 5 diferents reparacions, perquè són casos completament diferents. Qual és el missatge que vols transmetre? Respecte al grup de marroquins, jo em baso una mica en el que trobo en la realitat i el que va passar és que jo vaig triar el Moja i sempre quan trio els protagonistes els demano si puc conèixer una mica el seu entorn. I en el cas del Moja em diu, doncs jo convisc força amb els meus cosins, que en realitat és un cosí i un noi que va créixer amb ell al poble, al Marroc. Aleshores, els vam convidar, com a molta altra gent, en aquestes sessions d'assajos on els vam preparar per interpretar la pel·lícula, a fer improvisacions. Llavors vam fer algunes improvisacions amb tots tres i vam jugar a que el Moja estava justament aprenent català amb un company d'estudis xinès i estaven intentant parlar català i els posàvem a ells dos al costat. I no us podeu imaginar el bé que s'ho van passar aquests cosins burlant-se del Moja i del seu accent en català i que de sobte tingués un amic xinès. Llavors, aquest nou prejudici cap al Moja, que és com ells, em va semblar meravellós, perquè d'alguna forma tothom té conflictes amb l'altre i és molt més fàcil criticar, burlar-se'n, quan algú intenta ser com diferent. I em va semblar bonic no mostrar tampoc la comunitat marroquina com igual, és a dir, el Moja parla perfectament català i n'aprèn per poder trobar una feina millor i aquests altres dos no tenen cap interès, igual que el Valero, d'altra banda, que tampoc té cap interès. Aleshores, em va semblar interessant mostrar-ho així, una mica perquè ho vaig veure en la pròpia realitat. Aleshores, respecte a la tria de les cases, les avaries, diguéssim, de cadascun dels capítols, jo el que volia era mostrar una certa diversitat en les cases i en les tipologies de persones i de famílies i de gent que ens podem trobar a Barcelona i rodalies. Aleshores, va ser de la mateixa manera. En realitat, hi ha gent que ja coneixia d'abans, per exemple, la fotògrafa és una fotògrafa del meu poble que sempre m'havia fascinat, la Judit, dic que algun dia ha de sortir a alguna pel·lícula, i li vaig escriure aquest capítol per ella, especialment. I després, per exemple, l'Alfredo, que és el psicoanalista, és un senyor que corre per la Diagonal de Barcelona amb un llibre sota el braç. I llavors molta gent que viu a prop d'aquí l'ha vist. Llavors un dia jo el vaig parar i li vaig preguntar qui era i què feia i què buscava jo. Jo buscava la singularitat, mostrar que som tots molt diferents, que cadascú tenim les nostres coses i que per tant posar-nos d'acord és complicat. I una mica d'aquesta manera vaig fer la tria, intentant que fos diversa i que generés conflicte o alguna cosa interessant amb els meus tres protagonistes. Ara ens ve una altra pregunta. Hola. Eu quería preguntarche
Nas escenas nas que aparecen balcóns, fiestras e xente facendo pois o día a día, como se vía unha rapaza facendo deporte, outra lavando os dentes, esas escenas non están pactadas, digamos, non? É espontaneidade, esa xente sabe que a están grabando e todo eso, que entendo que ten que ver coa singularidade que falas e coa realidade das persoas, pero eso, esa xente sabe ou está... é todo espontáneo ou... Grazas. Pues mira, hay de todo, hay de todo. Por ejemplo, a mí me gusta mucho captar la realidad tal como la encuentro porque vengo del documental, entonces me encuentro que hay algo que yo puedo planificar, pero lo que voy a encontrar será mucho mejor. Pero claro, en un rodaje de ficción de estas características no te lo puedes jugar todo a ver qué encuentras ese día, porque resulta que esa óptica zoom es carísima y solo la tenemos 2 días, entonces no puedes estar esperando a ver qué pasa, ¿no? Entonces, ¿qué hago? Por ejemplo, yo uso personas que han pasado por el casting para hacer de clientes o de fontaneros para incorporarlos, si me parece adecuado, como extras en algún momento de la película, ¿no? Por ejemplo, la chica que veis haciendo deporte era nuestra, estaba pactada. El que se lava los dientes es el camionero que llevaba las luces, llevaba el camión de luces, por ejemplo, pero eso fue totalmente espontáneo. A mí me pareció fantástico cuando encontramos ese balcón, pero nadie de esa familia quería ponerse a hacer nada. Entonces le pregunté a nuestro amigo camionero si le apetecía y le fueron a comprar un cepillo de dientes y allí le pusimos. Pero, por ejemplo, a la vez había este padre con un bebé, ¿no?, que le balancea y le da un beso, que lo encontramos. Entonces lo filmamos y a posteriori fuimos a pedir los derechos para incorporarlo, ¿no? Entonces, tenía un mínimo de personas pactadas para no quedarme sin nada, pero estábamos atentos a ver qué más podía ocurrir, ¿no? Temos outra pregunta. Hola, jo només voldria preguntar-te què tan difícil és fer que els actors no sobreactuassin molt. Molt difícil. Molt difícil. És molt... El risc és que sobreactuïn, però també que no s'atreveixin. Que, per exemple, el Moja és algú molt, molt tímid, que li costava molt, no?, tirar endavant. El Valero no calla mai. Vosaltres sabeu lo difícil és dirigir el Valero? És una bogeria. O sigui, hem necessitat 2 anys per preparar-los. 2 anys. Clar, van guanyar el premi als millors actors a Locarno, això no s'ho esperava ningú, no? Però és perquè hi ha una preparació molt gran al darrere, de molta paciència, d'ensenyar-los qüestions més tècniques, i practicar, i practicar, i practicar. I d'altra banda, que ells no tenen el guió, per tant no saben què passarà en el moment que ens posem a rodar. Llavors jo els hi preparo una situació, els faig trobar amb uns clients que no coneixen, els plantejo una avaria real que he provocat realment en un aire condicionat, per exemple, i ells realment han de reparar-la. Aleshores, són tot elements que els ajuden a no pensar que estan fent d'actors, sinó que estan fent la seva feina de lampistes. Llavors això els ajuda a ser ells mateixos, a no sobreactuar, a no sentir que estan interpretant un paper. Però tot això és una tècnica, si us interessa. O sigui, jo faig cursos de 3 mesos per poder-ho explicar perquè és molt, molt llarg i és un mètode que hem anat desenvolupant amb les 3 pel·lícules que es basa en escriure una mica per ells i després en preparar-los molt bé. En relación a isto, entón, non hai un guión previo, o guión faise en relación aos personaxes que se encontran, ou sí que hai un guión previo e despois adaptas? Hay un guión, pero el orden de la escritura y el casting es al revés, ¿vale? Entonces, yo tengo una idea.
Entonces, tengo la idea de que en realidad yo pensaba que un equipo de 2 fontaneros entrarían en 6 casas distintas y habría 6 pequeñas historias y también una historia entre ellos. Eso es todo con lo que yo partía, ¿vale? Y algunas hipótesis de posibles conflictos. Y con esta pequeña idea me pongo a hacer el casting. Es a partir de tener los personajes y con sus ensayos, improvisaciones y conocerles que escribo un guión a medida. Es decir, yo sé que, por ejemplo, Pep no se enfadaba nunca, era el hombre tranquilo. Y siempre estaba de acuerdo con todo y sonreía y era como, bueno, ¿cómo podemos mostrar el carácter de Pep? Y un día en una improvisación se me ocurrió hacer que el otro hiciera de paleta y que había hecho una cosa torcida o mal. Bueno, Pep se convirtió en el diablo, o sea, de repente se transformó y era otro personaje de repente. Y dices, bueno, esto lo tenemos que mostrar. Entonces, le dedicamos prácticamente un capítulo a mostrar esta otra cara del Pep cuando se enfada, ¿no? Es decir, después de observar lo que le llamábamos con el coach las pepitas de oro de los personajes, que es aquellos momentos donde les ves auténticos, sin filtros, distintos, interesantes, incorporarlos en una situación del guión, ¿vale? Entonces es al revés, primero les encuentro y luego escribo un guión para ellos. Pero este guión ellos no lo tienen jamás, es una herramienta para el equipo de rodaje, pero no para ellos. Muy bien. Una pregunta, Neus, que també ens ha sorgit aquest matí a classe parlant amb els alumnes, i és perquè, ho hem de confessar, hem investigat algunes ressenyes i alguna entrevista que ja t'havien fet i hem vist que havia sortit que la gent s'havia fixat en que aquesta pel·lícula era explorar un món aparentment molt masculí, però amb una mirada diferent, humorística, tendra, femenina, si es pot dir. Ens pots explicar una mica què et suggereix això? O quina intenció tenies? Bueno, jo no hi vaig pensar, com et dic, jo tenia... O sigui, el meu pare és lampista, llavors jo sentia que gent com ell no havia estat mai representada en el cinema, no? I des de l'humor i des de pensar que són persones intel·ligents que observen i que tenen idees sobre la vida, no? Aleshores ho vaig fer més per una qüestió de que la classe obrera de la que jo em sento hereva no estava representada, no? I després és veritat que vaig tenir un moment de crisi perquè dic, ostres, és que aquesta pel·lícula que estic a punt de fer no passa ni el test de Bechdel, que no sé si el coneixeu, però és un test que, diguéssim, ens dona un indicatiu de si té prou representació femenina a la història. És que no el passa, realment. Llavors vaig tenir una crisi profunda, però després vaig pensar que és que si no la feia jo aquesta pel·lícula ningú la faria. I sí que és veritat que és un món molt masculí i m'interessava entendre'l. Per exemple, m'interessava molt entendre les relacions de companyerisme o de rivalitat que es produïen entre algú com el Moja i el Valero. Eren molt complexes i molt desconegudes per mi, m'interessava veure-les. Després descobrir aquesta vulnerabilitat del Valero amb la seva dieta, com percep el seu cos, i que això en el fons, aquesta inseguretat, és l'origen del seu racisme fins i tot, o la seva resistència a que el Moja s'incorpori, doncs penso que és perquè ho mirem des d'una altra perspectiva. Hi va haver un home al BFI a Londres, a l'estrena a Anglaterra, que em va donar les gràcies perquè mai havia vist representat la figura masculina d'aquesta manera. Jo tampoc sé si això és així, però jo penso que és com tot, hem de poder incorporar el màxim de visions i perspectives dintre del cinema per poder parlar de tot. O sigui, les dones no hem de parlar només de dones. Seria absurd, no? Nosaltres vivim al mig de la societat. Llavors, aquestes són les reflexions al voltant del tema. No sé si tu respon. Sí, i tant. I és que, a més, ens ha agradat molt, no? Perquè era entrar dins la tendresa d'aquests personatges o les seves inseguretats, precisament. Ens ha agradat. Me n'alegro.
alguna pregunta a alguns assistents? Eu teño unha curiosidade tamén de ata que punto coa montaxe consíguese tamén esta visión cómica. Porque supoño que coa montaxe, con esta manipulación que dicías, non? Que sempre hai, tamén axuda a crear situacións cómicas, aínda que as situacións cómicas xa están creadas, pero si hai algo máis na montaxe que te permitiu poñer o énfasis na comicidade. Sí, sí, de hecho el propio lenguaje de la película se encontró en el montaje. Pensad que hay más de 80 horas de material, esto es muchísimo, esto es porque se hacen tomas muy largas y son improvisaciones, entonces repetimos tomas pero cada conversación es distinta. Con lo cual el montaje es larguísimo y ahí es donde se encuentra el tono, ¿no? Que era lo más difícil de encontrar para mí en la película. Entonces, para mí hubo dos recursos de montaje que me ayudaron mucho a encontrar este lenguaje para la película. Por un lado es el montaje en paralelo, ¿no? Por ejemplo, este momento donde situamos a Moja haciéndose la sesión fotográfica con Judith y en paralelo vemos a Valero enfadándose con los culturistas porque se burlan de él. Pues esta situación en paralelo es algo que me ayuda a mostrar a la vez esta relación entre ambos, ¿no? Entonces el montaje en paralelo me ayudaba mucho a ver esta relación entre los dos. Y por otro lado la elipsis, que es un recurso que en toda mi cinematografía es muy importante porque cuando trabajamos con la realidad y con no actores, si os fijáis en el documental siempre llegamos tarde a filmar, ¿no? No tienes entradas, salidas, ¿no? Es todo muy impreciso, llegas en medio de la vida y te vas antes que termine, ¿no? Es como tener un pedazo de realidad. Entonces, aunque 6 días corrents está filmada como una ficción, hay que fingir que no tienes todo este material, ¿no? Y entonces que te pierdes cosas, que llegas en medio de las situaciones. Entonces, en este sentido, la elipsis nos ayuda mucho a crear esta sensación de realidad, ¿no? De verosimilitud, pero a la vez de comicidad, ¿no? Por ejemplo, el hecho de no resolver la situación de la fotógrafa cuando Valero ve a Moja, ¿no? Y pasar directamente al ascensor donde no hablan y directamente a la calle donde la grúa se ha llevado el coche, es una forma de ir añadiendo tensión, ¿no? Sin tener que resolver las situaciones. Entonces, esto es algo que apareció, que en guión ya estaba, pero en montaje fue uno de los recursos más útiles. Una pregunta molt breu, Neus. En aquesta pel·lícula hi ha una presència de 3 llengües molt ben equilibrada i molt ben integrada i m'ha fet gràcia especialment la presència de les classes de català. Llavors, per nosaltres ha sigut... Com a professor de català. Clar, com a professors de català ens ha fet gràcia. A més, aquí hi ha molts alumnes de català que podrien decidir ens podrien dir si se senten reflectits amb la classe que hi ha a la pel·lícula. Ara no ho diran perquè hi ha els professors davant, però ells ho poden pensar. Llavors, com és que vau posar aquest element en el guió i què vol dir aquella escena de la classe i aquell rodolí que repeteixen els alumnes, del bosc al vesc? No me'l sé bé jo. Soc mal professor i no me'l sé. Però ens ho pots explicar una mica, sisplau? No sé d'on ve això, però té a veure amb com mostrem els personatges, no? Jo he mostrat, a totes les pel·lícules he mostrat persones d'altres orígens, no? I com que els tendim a veure tant al carrer com al cinema com a les notícies parlant la nostra llengua d'una forma molt justa, es poden expressar molt malament, tendim a pensar que són poc intel·ligents, no? O sigui, és com, fins i tot algo com una mica...
Sí, m'agradava aquesta cosa una mica infantilitzada de la classe, també, haig de dir, perquè el Moja té una qüestió com tendra de nen que m'agradava. Però m'interessava compensar-ho amb el fet que ell pogués parlar bereber no només amb els seus companys, sinó afegir aquesta veu en off amb la seva pròpia llengua per entendre la dimensió poètica i reflexiva que té el Moja realment i que el personatge de la pel·lícula era necessari. Però, bueno, el Moja en aquell moment representa la voluntat realment d'encaixar en un lloc on acaba d'arribar, i que creu que és un element que per trobar feina li serà molt útil i resulta que el seu cap més directe, el Valero, ha nascut a Catalunya i no té cap interès en parlar català. Llavors em semblava interessant fer aquesta comparativa sense jutjar la decisió de ningú, senzillament mostrant-ho. Està bé, moltes gràcies. No sé si hay alguna otra pregunta a la sala, comentario. Sí, hola, Mona. Tenemos una. No, parlant de llengües també, les llengües que surten a la pel·lícula, perquè una cosa que em va agradar moltíssim és això, que el Moja que parlés la seva llengua. I a més que va ser moments molt bonics, com reflexions així com amb calma, diguéssim, i amb profunditat. Jo pensava que era àrab, no sabia que fos berber, però bueno, imagino que no saps berber, no? Val. Doncs això, com es fa per treballar amb una llengua que no coneixes? Com fas per, d'alguna manera, has de controlar o de dirigir o de, no sé, com una llengua que no... Tenies un traductor? Com vas fer això? Sí, en general, clar, d'una banda hem fet tant treball amb els protagonistes que moltes vegades es tradueixen ells mateixos just després de la presa i em diuen, no, hem parlat d'això i d'això i d'això. I te n'has de refiar d'alguna forma, perquè després d'això t'arriba la traducció i igual no s'assembla a res. Però intento no filmar-ho al principi del procés de rodar, sinó una mica més endavant, perquè ells després ja són molt més capaços de recordar les converses que han tingut, però en concret, en el cas del Moja amb els seus companys, sí que teníem un intèrpret que anava transcrivint ràpidament el que deien. El que passa és que tenien tanta llibertat que, per exemple, això es posen a parlar d'un barber del seu poble i ni l'intèrpret ni jo entenem res, i després resulta que té gràcia. Però a mi, quan treballem amb improvisacions, ens interessa que tingui els elements mínims que necessita la seqüència per fer avançar la pel·lícula. En aquell cas, si estaven enfadats, si estaven enfrontats per alguna cosa en concreta, que li preguntessin per la feina, tots aquests elements. Llavors, al final, sí que era això, n'han parlat d'això? Sí, doncs endavant. Després hi ha una qüestió com de credibilitat, de quan una interpretació està bé o no, que quan t'has entrenat molt ja fins i tot ho distingeixes amb altres llengües. O sigui, jo he rodat al llarg de la meva carrera, he rodat en rus, en moldau, en filipí, en wolof, perquè he filmat una pel·lícula a Senegal, i hi ha alguna cosa de la forma d'expressar-se que comences a... El que importa és l'emoció, en realitat, darrere, en les meves pel·lícules, i el diàleg acaba sent moltes vegades secundari. Si alguna cosa ha provocat un atac de riure i és interessant per la pel·lícula aquest estat emocional pel personatge, doncs moltes vegades m'és igual de què parlin, és com secundari. Però bueno, és interessant, és part d'aquesta lliçó d'humilitat de que no saps tot el que passarà davant de la càmera i és part de l'aprenentatge, Bé, no sé si hi ha alguna pregunta més, però si no, potser no li hauríem de robar més temps. Sí, perquè va molt justa. Et podem fer una última pregunta, potser? Sí, cap problema, sí, podem fer una última pregunta. Val. Ens agradaria preguntar-te pels treballs que tens entre mans o per les idees d'aquí no sortirà res. Vull dir, som a Galícia, vull dir, no pateixis. No ho estem retransmetent a ningú. No, això no quedarà penjat a internet ni res.
Doncs ara estic en plena escriptura d'un altre llargmetratge que, curiosament, no es basa en personatges reals, sinó en experiències pròpies i de gent del voltant. Per tant, s'assembla una mica més al mètode de la segona pel·lícula que vaig fer, El viatge de la Marta, i en la que, a més, hi ha alguns elements fantàstics, cosa que no he utilitzat mai a la meva carrera, així que és com tot un repte. Simultàniament vull començar un projecte semblant a 6 dies corrents en un altre entorn, però encara haig de veure una mica quina és la temàtica, perquè no n'estic convençuda, i acabo de filmar un curtmetratge que des dels meus inicis que no n'havia fet cap i vaig tenir l'oportunitat de filmar amb un equip que estudia les balenes al Mediterrani i em vaig passar un temps filmant una petita història amb balenes. Així que aquest curtmetratge sí que espero que es pugui estrenar aviat, es diu Blow i a veure. I així que bé, anar fent, mica en mica. Estarem molt atents per veure'l. Sí, perquè a més tornes a l'aigua, perquè hem estat parlant d'immersió, que és un curtmetratge que hem recomanat vivament, i amb les balenes doncs tornes d'alguna manera a l'aigua, no? Sí, torno i torno. Hi ha molt d'univers subaquàtic allà. Sí. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per la teva participació, per haver acceptat el nostre convit a Cinefilo. Y gracias también a la gente que se ha conectado. Muchas gracias a todos los que participaste, a todos los que asististe. Nos remitimos ya a última sesión de Cinefilo, que será dentro de 15 días, e non vos esquecedes do vosso agasallo de Sant Jordi. Muchas gracias. Gracias, Neus. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Gràcies.